jo sumo 77 més 77, que fan 154. Ara ja he sumat 2 vegades els 77. Em queden 4 per arribar a 6. Ara sumo. Com sé que em falten 4 vegades, com sé que 154 ho fan 2 vegades, o si faig si ho sumo 2 vegades, ja tindria el resultat. I 154 més 154, que fan 308. Com ho saps que fan 308? Perquè he sumat 100 més 100, que fan 250 més 50, que fan 100, i li sumo el 200, que fan 300, i 4 més 4, que són 8. I ara que ja sé que aquí tinc 4, li sumo el 154 al 308, i sumo el 100 al 300. Bueno, aquí fico 308. Molt bé. A 308 li sumo 100, que fan 400, li sumo el 50 al 408, que fan 458 més 4, que el parto en 2 per fer-ho més fàcil, i li sumo un 2 al 8, i ja tenim 460. I ara hi sumo un altre 2 i tenim 4, i el resultat és 462. Sí. Es queda el resultat? Molt bé, esteu d'acord? Sí.